Més de 200.000 euros costarà a Cardedeu la tempesta Glòria. El pavelló municipal, l'escola Les Aigües i la llar d'infants Can Serra són alguns dels edificis que van patir més les conseqüències de la tempesta. Al nostre municipi també es van veure afectats els semàfors i l'enllumenat públic durant aquells dies i també els posteriors. A més, hi va haver diverses esllavissades que encara no estan comptabilitzades perquè es necessita un estudi geotècnic que encara no s'ha pogut acabar. Ara mateix tenim comptabilitzat una despesa de 240.000 euros. Tenint en compte que encara ens falta comptabilitzar coses. I bueno, en aquests moments el que farem serà presentar-nos a unes subvencions per poder fer les actuacions de manera urgent. Hem fet un decret per emergència per poder tramitar aquestes subvencions i poder actuar el més ràpid possible. Són tota una sèrie de contingències que no estaven previstes, malgrat sempre hi ha previst un calaix de contingències, però que ha sigut molt elevat i per això nosaltres buscarem finançament exterior per poder-ho executar. El pavelló municipal va saltar una claraboia de les 40 que estan instal·lades. Aquesta ja s'ha arranjat, però ara l'Ajuntament s'està plantejant fer una intervenció a tota la coberta per assegurar que aquesta pugui aguantar millor en cas d'un episodi semblant. També es va veure afectada una part del parquet. A l'escola Les Aigües i a Can Serra també s'han fet intervencions. A Les Aigües el que es vam adonar és que amb tot el vent que feia, doncs es van començar a moure una sèrie de finestres de la planta baixa. Llavors es van apuntalar, durant el temporal van estar apuntalades, però el que fem és una substitució immediata d'aquestes finestres perquè no ens succeeixi una cosa així més endavant. A Can Serra, bueno, a part de que molts equipaments van entrar aigua, però que això també ha sigut un mal menor, entre cometes, no? Però a Can Serra doncs, es va haver de retirar un arbre que s'havia inclinat, hi van haver també coses que es van arrencar i s'ha hagut de fer la substitució, la reparació o la retirada de l'arbre. Després del temporal es farà una revisió de totes les cobertes i també de l'exterior del centre de dia, que ja estava previst pel que fa al manteniment de la façana.